Ajuntament d'Ivan Masoliver, amb la seva família, la Jana i l'Anna davant, són els que fan la cavallada d'aquí d'Olot, els del Càmping Lava i Units pel Cavall. Seguidament, el pandonista d'aquest any d'Olot, en Santi, els Llantecs de Llena, que porten una vintena de cavalls. Benvinguts. Benvingut a la cavallada d'Olot. Benvinguts a la cavallada d'Olot. De la barriada Bonavista d'aquí d'Olot, que ens porten una trentena de cavalls. Endavant. Benvinguts una altra vegada a la cavallada. Després tinc aquí aquesta nena, des d'Olot, que es diu Carla. Molt bé, maca. I després tenim un grup, que també som de la Pirena. Benvinguts. Aquí tenim el carruatge i tres cavalls que venen de Vila Colom. Endavant. Per un piro de dos cavalls, molt macos. Després tenim l'Anna Bosch, de Riu Mort. Molt benvinguts a la cavallada d'Olot. Benvinguts. Un 25 cavalls, ja ho veieu, que ja té molta mainadeta de vida, els joves, això és el que fa pujar, tots els que tenen ganes d'anar en cavall,
oi que sí? Benvinguts una vegada més a la cavallada d'Olot. Gent, sisplau, se us acolla una mica, sisplau. Pues, amb tota aquesta desfilada del grup de l'EQB, del Club Cívic, ja donem per finalitzada aquesta desfilada de 2018 de la cavallada d'Olot. Moltes gràcies a tothom.